Se están preparando la paella de la festa salsera en el Sombrial de Lorenzo, Alfafara. Ahí está. Quina bona pinta que té, Això és paella, autèntica. I no les marranades que fa David Muñoz. Això sí. ¿Pero de veres? Juan y TikTokers se han venido a una festa salsera al Escombrial de San Lorenzo a Alfafara. Una casa espectacular i dos mestres paellers que tenim així, que mireu quina pinteta. Ja estem preparant la bona paella i no les marranades que mos fa David Muñoz en Madrid, el del diverso, que no té ni res, que vinga i que aprenga, que vinga i aprenga de lo que és la paella. Tenim l'arrosset ja preparat perquè el mestre l'incluïsca, ja tenim el sofregit i el caldo ficat, i a lo valencià i salseo, molt de salseo. Ara que ballar, hem vingut a ballar, hem vingut a ballar. No, si vosaltres al final s'agarrarem. Clar que sí. En 2 litros més. Clar que sí. Ahí está. Ara està bullint, tio. Bueno, no la toques. Que es un tiktokero. David, eres TikTok? si parpadeas te lo pierdes. Así está la paella bona en Madrid. Hacemos piernas un poco. Hay que ir al gimnasio, nosotros lo hacemos. Eso, 5 palos. Vamos. Ahí está. Vamos. Rápido. Fuertecita. Vamos, rápido, esto. No vamos con el boom. Ahora ha cambiado el boom, ¡Vamos! Cambiamos de culito. Eso es. Vamos. Muévelo, bailalo, saborealo, disfrútalo. Otra botecilla. Juan el TikToker, bailándolo, saboreándolo, disfrutándolo. Miramos. Un poquito para arriba, un poquito para abajo. Un poquito de vuelta. Eso es. Ole, a los Jackson. Anem a fer la prova, degustació de com així, La pinta espectacular. I anem a veure. Buah. No arriba la paella a la... Del 1 al 10. Em queden el veu. Buah. No me lo bien por la mai. No me lo bien por la mai. ¿Has agarrado alguna oliva? No, això és dels mesetaris. Això és mesetaris que inventen cosetes que no... El de Madrid. Que no existixen. Es de la meseta, ¿no? Así lo de siempre, Lo que toca, la lo que toca. machuqueta. Sí, la paella va... Ábrela. Obri. Ten cuidado no cremes. Sí, no, pilla, tin. On s'han deixat Sí, cremem. espais? I això ara està... És que això crem... Espera, Rafa. Dóna-li paper aquí, dóna-li paper de cuina, paper de cuina. Vinga, va, allí. Anem a obrir-la, va. A veure la pinta, Anem a veure la pinta que té això. Vinga, va. Mireu. No, així no. El I+D valencià, La paella ben feta i sobretot té algo que és molt important, ficar-li carinyo a les coses. I estos le han ficat carinyo, estos cuiners le han ficat carinyo. No, cariño, amor. Amor. Interés. Amor i en carinyo a les paelles. Interés, que dicen algo millor. que la moda I no passió. no li I importa. passió. Perquè amor, tot amor, jo no m'aclarim. Però per l'interès també, xica. Un bon paelló, Capitán Paella, t'esperem, de la Safor, el Capità Paella, t'esperem així. I n'hi ha un altre. Anem a veure l'altre, va. Capità Paella, que mos acumula la faena. Hòstia, puta que són. Niana. Capità Paella de la Safor, què és parella això? Espera, Què és parell? que Para para que, t'ajuden, que vingues. que sàpiga que hi ha dos. A veure si diuen que és la mateixa. No, n'hi ha dos. Que són molta gent. I tot això per a una festa salsera de gent que li agrada ballar, disfrutar de la vida i gaudir de lo millor que mos agrada. Va, Juan el TikToker, modo paella valenciana y salseo bailoteo. Vamos, que nos vamos. Bueno, anar a ballar, pues entonces. Però s'ho manté.